bueno, van ser molts mesos d'assaig. Els assajos realment aquest quadrimestre van començar al setembre de 2021, però podríem dir que la feina es va començar a fer a l'octubre del 2019, amb el primer quadrimestre d'aquell curs, que és on van començar a fer assajar tots els castells que finalment van portar al desembre del 2021. Sí. Doncs, bueno, a nivell de la colla vam tenir molta gent als assajos i això va poder fer que tinguéssim resultats. I a nivell dels que estaven més o menys fent les decisions, complicats, per dues coses. Primer perquè hi havia problemes i no sortien algunes cosetes del castell i vam haver de fer canvis, cosa que va ser difícil perquè hi havia gent que anava a una posició i la vam canviar, que diguéssim, i això per nosaltres va ser complicat perquè aquesta gent s'ho estava treballant molt. I alhora arriscat perquè, clar, fèiem canvis que tenien pocs assajos i que no sabríem exactament com respondria, però va anar molt bé al final. Major per dos aspectes. Un, perquè la gent que potser hauria d'haver acabat no volia acabar la seva etapa bataquera a casa i la volia acabar a plaça, i llavors va continuar venint. I després, tota la gent que portava 2 anys sense pràcticament vida social ni contacte amb altres persones, doncs va veure que podia fer coses i llavors ens va entrar moltíssima gent. Llavors, entre tota la gent que ens va entrar i tots els que van continuar, va fer que cresquéssim moltíssim. Aquest tram de primavera ens agradaria aconseguir una fita que no hem aconseguit mai, que és fer un castell de 7 a la nostra dia de primavera. Ho hem fet un cop a un tram de primavera, però va ser una dia fora de casa, i ens agradaria fer un castell de 7, i també ens agradaria fer el 3 de 6 per sota, que és recuperar un castell que fa més de 8 anys que la colla no realitza. Doncs la idea i els castells que hem assajat per avui són el 3 de 6, el 4 de 6 i el 3 de 6 amb el pilar, acompanyat d'un pilar de sortida després de la dia.